Davant un possible augment de la pressió assistencial per mort de les baixes temperatures, el Servei de Salut ha decidit reforçar que cada setmana la dotació de personal dels 3 centres de Palma que ofereixen servei d'urgències d'atenció primària. Els PACs de l'escola graduada són Pisa i l'Escorxador, que atenen els ciutadans de 19 centres de salut en horari nocturn i de cap de setmana. Tanto que la demanda hemos visto que ha aumentado el último fin de semana que hemos pasado y además las temperaturas van a bajar, entonces el frío hace que aumente la patología respiratoria, entonces viendo la demanda que aumentaba y que van a bajar las temperaturas hemos decidido reforzar ya los 3 swaps. Així, el centre de salut de l'Escorxador reforçarà dissabte amb un metge durant 12 hores i durant 6 diumenge. L'escola graduada amb un metge per 10 hores dissabte i 6 diumenge i s'han pisat també amb un metge durant 6 hores els 2 dies. Es tracta d'un servei que es repetirà dimecres, el dia de Sant Sebastià. Nosotros trabajamos conjuntamente con el 061 a la hora de valorar pacientes que puedan ser graves o no o tributarios de ir al hospital. Però en principi el que són pacients leves se ven al centre de salut sin mediar con el 061. Des de l'IP Salut recorden a la població que no han d'acudir mai al servei d'urgències dels hospitals per patologies lleus com constipats o otitis.